Des d'aquest diumenge, un nou arbre presideix l'entrada del Puntet. Es tracta d'un arbre jove, un ametller, que s'ha plantat en reconeixement simbòlic a Jovent Solidari, un grup format per joves que han estat ajudant la població de risc durant la pandèmia a Lloret de Mar. Han demostrat que, com a jovent, són extremadament solidaris, que saben agrupar-se, saben organitzar-se i saben ajudar doncs, aquella part de la societat que ho necessita. Per tant, el simbolisme d'aquest ametller plantat i esperem que això s'aturi, per tant, i que no sigui necessari que es tornin a activar, que voldrà dir que és una bona sort. Per nosaltres aquesta plantada significa el reconeixement de la nostra tasca al llarg d'aquests últims mesos de pandèmia de Covid-19. No? Evidentment, la tasca no està finalitzada, però un acte així és de gran orgull i d'immensa satisfacció doncs, per poder reconèixer el que s'ha fet fins ara. Jovent Solidari ha ajudat de forma desinteressada les persones més vulnerables en els mesos que han durat l'estat d'alarma. Els han fet les tasques del dia a dia, com anar a comprar menjar i a la farmàcia, però també passejar el gos o llançar les escombraries. Ens vam trobar que de cop i volta no podíem sortir. Abans que tothom no sortís de casa, nosaltres ja no podíem. Ens van trucar els metges que ens tenien que quedar i pensar què pots menjar, o sigui, no tens lo just per passar la setmana. I era com, què fem? I vas trobar Jovent Solidari i és com, no pots menjar, no tens res per la medicació de la nena, no en teníem res, no podíem fer res, els meus sogres són grans, els meus pares estan lluny, els meus germans també, o sigui, per nosaltres ha sigut tot. L'acte de reconeixement s'ha fet aquest diumenge de part del Puntet, que es va convertir en la seu de Jovent Solidari. Han fet moltes feines, han fet serveis individuals a persones que ho necessitaven, han estat treballant aquí moltíssimes hores de manera totalment altruista i solidària i, per tant, doncs, simplement reconèixer que tenim gent jove que val molt i molt la pena. Jovent Solidari ha comptat amb una 90 de persones inscrites i ha realitzat més d'un 100 de serveis.